Sumem per Salou i el PSC volen impulsar un centre de desenvolupament d'alt rendiment tecnològic durant el següent mandat. Serà una àrea que acollirà espais de coworking i networking enfocats a atraure emprenedors i talent. És una de les apostes que inclou el programa electoral per diversificar l'economia del municipi. Nosaltres el que volem ja no és parlar de qualitat. La qualitat ja la tenim. Hem de parlar d'excel·lència, hem de donar un salt cap endavant. I per tant, això és el que nosaltres presentem. És a dir, un programa transversal de transformació o transformador de tot el nostre municipi, en un municipi d'excel·lència i, sobretot, sostenible. El programa inclou els grans projectes ja coneguts com l'Eix Cívic, l'estació de tren intermodal o el complex esportiu municipal. També contempla l'impuls del teixit econòmic del barri de la Salut i la transformació del Cap Salou en la línia iniciada als últims mandats. La millora de la neteja viària, els espais públics o la sostenibilitat turística són altres dels eixos programàtics.